Actualment, Cowboy Lab és el laboratori d'innovació social públic de Sant Boi de Llobregat. Què vol dir això? Bàsicament, ens agrada dir que fem tres coses. Una, som una plataforma relacional, és a dir, estem intentant innovar o replantejar noves maneres de relacionar-se als actors socioeconòmics del territori. El segon servei seria acompanyament metodològic a aquests agents socioeconòmics, que no vol dir solucionar, que no vol dir assessorar com a experts, sinó vol dir acompanyar-los en aquest procés amb cadascú amb les seves necessitats i cadascú amb el seu procés de maduració de les seves iniciatives, necessitats, etc. i aplicar de manera ad hoc aquest acompanyament metodològic. I per últim, el tercer servei seria un espai laboratori on prototipar iniciatives, que això sí, no ho he dit i és superimportant, que sempre tinguin com a focus central un repte social. Nosaltres entenem bàsicament la innovació social com una manera de buscar solucions a problemes socials amb un impacte positiu al territori, tant a nivell de persones com a l'entorn, com a nivell de medi ambient o del propi entorn o el context en el que aquests reptes hi són. Nosaltres entenem la innovació social com aquestes noves respostes a problemes que segurament no són tan nous, però sí que requereixen noves respostes. I llavors, això ens porta a pensar que des de lo públic, des de l'administració pública, estem obligades a replantejar les solucions. I aquesta vocació de buscar, no necessàriament noves solucions, sinó solucions adaptades a un impacte a les persones o al territori, entenem que això és innovació social. I aquestes noves fórmules que se'n derivin de la cerca d'aquestes solucions, Cowboy és l'espai, o Cowboy Lab és l'espai on indagar, on investigar, on plantejar-se aquestes noves o potencials solucions.